Si tens temps, les coses sempre es poden preparar millor. I això és el que li ha faltat a Rafael Nadal, un poc més de temps per preparar el Masters 1000 de Monte Carlo. Djokovic, que se'l mira mentre entrena, deu pensar que ja va bé, que no arribi al 100%. Espero estar bien, la verdad que he entrenado muy poquito, solo he entrenado 4 días. He tenido que estar parado por el tema de la rodilla, pero bueno, espero que entrene el último entrenamiento esta tarde y mañana que me queda para terminar de prepararme, pues sea dentro de lo que cabe suficiente para ser competitivo y veremos lo que pasa. El número 1 del món, el serbi, és qui té ara tota la pressió, però diu que ja li va bé. Quan sents pressió, vol dir que fas coses importants. M'aixec cada matí amb la motivació de jugar al nivell més alt possible. Aquest tenista, Jarkko Nieminen, serà el primer rival de Nadal a Mònaco. Precisament la darrera vegada que es varen enfrontar va ser l'any passat en aquest mateix torneig i amb victòria per al manacorí. Qui ja no veurem jugar més a nivell professional és aquest home, Ivan Ljubicic, que després de perdre contra Dodig s'ha emocionat en rebre aquest homenatge per part de l'organització. Dodig, el que l'ha guanyat en aquest partit de comiat, serà el rival de Fernando Verdasco, que s'ha desfet de Rochus. El consol del belga ha estat aconseguir aquest gran punt.